I també a Eivissa, només unes hores després, a les 11:15 del matí, un motorista de 40 anys ha mort en un accident de trànsit que ha tingut lloc al quilòmetre 3 de la carretera de Cala Llonga. Segons alguns testimonis, la víctima, que viatjava tota sola en sentit Santa Eulària, circulava per un revolt i, en sortir-ne, no ha tingut temps d'esquivar un camió que travessava la carretera des d'una via secundària. La mort ha estat instantània. Els serveis d'emergències només han pogut certificar-ne la defunció.